Bon dia a tots, moltes gràcies per acudir un divendres més a la nostra reivindicació i el nostre clam de justícia per la recuperació dels drets legítims dels treballadors. Jo, un any després de les eleccions autonòmiques, vull agrair públicament a l'únic partit que tots els divendres està així donant-nos suport, i és Esquerra Republicana del País Valencià, que cada divendres està així al costat dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. Dissortadament, no com altres partits que ens van utilitzar. Com canvia tot, eh? Fa un any, el 27 de maig del 2015, la majoria de nosaltres, per no dir el 100%, estaven contents, teníem esperances, albergàvem que hi havia hagut un canvi i que les persones que s'havien presentat en nom del Partit Socialista del País Valencià, PSOE, de Compromís i també de Podemos, anaven a fer el que havien promès abans de la campanya, així en esta plaça de Manises, i també durant la campanya. Un any després, 27 de maig de 2016, l'únic sentiment, i crec que puc parlar en nom de tots els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, és el d'estafa. Ens sentim estafats, ens sentim enganyats i ens sentim decebuts perquè cap de les promeses, ni una que van fer estos tres partits durant la campanya electoral i abans, s'ha complit. Ni tenen intenció de respectar els drets legítims dels treballadors, ni tenen la intenció de solucionar el nostre problema. Ho anem a dir tranquil·lament, però estem farts, estem decebuts de les promeses. Ens hem sentit enganyats, ens hem sentit manipulats i portem un any callant, en el sentit de que reunim amb ells, que posem bona cara, que intentem fer cara d'ingenus, que estem creient-nos allò que ens diuen pel bé de tots i perquè se soluciona el problema, però quan ja ha passat un any és una qüestió de credibilitat. Les paraules se queden en els vídeos, les paraules se queden escrites en les hemeroteques, però el que realment ens importa són els fets, i els fets ens porten a la decepció. Són ja les 12:10, anem a guardar un minut de silenci. I parlem de fets perquè els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana el que estem és cansats de tindre raó. La teníem quan vam dir que el primer ERO estava mal fet. La teníem quan en l'any 2001 ens vam oposar a la privatització. La teníem també quan hem denunciat moltíssimes vegades, encara que no hagi sigut reflectit en la premsa valenciana, que estàvem en contra de la manipulació, i alguns podem donar fe les nostres pròpies cars del que ha sigut ser apartats per ser incòmodes. Els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana teníem raó en ICERO, teníem raó també quan van protestar i quan van dir que els dirigents de Ràdio Televisió Valenciana eren uns presumptes chorizos, uns presumptes delinqüents, que estaven gestionant mal l'empresa, que eren els responsables dels 1.300 milions de deute que tenia l'empresa. Estem farts de tindre raó i de que després no se'ns faça cas, i que després, quan els jutges ens donen raó, sí, és que vosaltres efectivament teníem la raó. És una qüestió de credibilitat, i la credibilitat se guanya en els fets. Este nou govern ens va cridar de pressa i corrent per a que anàrem els representants dels treballadors a fer-nos una foto a l'acord del Botànic. Els representants dels treballadors vam anar. Este govern ens va convidar a la presa de jurament del president de la Generalitat de les Corts Valencianes. Nosaltres vam anar i vam estar allí. Este govern ens va convidar al jurament del govern valencià dins del Palau de la Generalitat. Nosaltres, en representació dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, vam estar allí. I després, este govern és el que no ens ha rebut mai.
El comitè d'empresa de Ràdio Televisió Valenciana ha demanat 2 vegades reunir-se amb el màxim representant del poble valencià, amb Ximo Puig. No ha tingut temps per a reunir-se amb els representants dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. El comitè d'empresa de Ràdio Televisió Valenciana ha demanat durant aquest any reunir-se amb la vicepresidenta del govern valencià i portaveu del Consell, Mònica Oltra. Tampoc ha tingut temps i anem a dir que no ha estat molt ajustada a la veritat amb l'excusa que va donar. Ningú dels dos, dels màxims representants del govern valencià, ha tingut un moment i ha tingut un gest cap als treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. Estos són els fets. Però és que, a més, podem parlar ja i podem assegurar de mala fe del govern valencià respecte a nosaltres i tot el que està ocorrent en les Corts Valencianes. Ara vaig a cedir-li la paraula al company del CGT, Manolo Camarasa, i vosaltres després conclogueu si n'hi ha mala fe o no hi ha mala fe. No tenemos respuesta del Constitucional, pero sí que hemos averiguado por otras vías que efectivamente el día 29 de enero el Partido Socialista solicitó la retirada del recurso de inconstitucionalidad ante el Tribunal Constitucional. Pero bien, en esa retirada han habido 2 defectos de forma. El primero es que no se ha argumentado suficientemente por qué se retira este recurso, y el segundo tiene que ver con las 50 firmas de 50 diputados que en su momento eran necesarias para presentar este recurso. Parece ser que no se han acompañado tampoco esas firmas. Con lo cual, bueno, pues todo esto traducido a tiempos retrasa la fecha del juicio que tenemos ante la Audiencia Nacional. Si fuéramos mal pensados, pues pensaríamos que ha sido una equivocación. Solo si fuéramos mal pensados, claro. Pero bueno, en presidencia hay todo un profesor de Derecho Constitucional por la Universidad de Valencia. Entonces, pues eso, el que piense mal se le pasará por la cabeza que a lo mejor, solo a lo mejor, ha habido un poquito de mala fe para retrasar ese juicio. En plazos, traducido en plazos, esto quiere decir que, bueno, se le ha pedido, el Constitucional le ha pedido a las dos partes, Generalitat y Partido Socialista, unas alegaciones, y esto retrasará el juicio aproximadamente, según nuestros cálculos, unos 3 meses. En temas judiciales no podemos contemplar los plazos con exactitud porque ya sabemos que todo depende de muchas cosas. Nosotros calculamos que una fecha posible de juicio podría ser el último trimestre del 2016. Todos recordamos que, bueno, una de las primeras cosas que dijo el Partido Socialista es que iban a retirar ese recurso, literalmente dijeron, para que los trabajadores recuperáramos la tutela judicial, es decir, nos hacían el favor de retirarlo para que fuéramos a juicio. Si efectivamente se cumplen los plazos y hasta final de año no hay juicio, habrá pasado 1 año y medio jugando con nosotros, retrasando la fecha del juicio, con no sabemos qué oscura intención, pero desde luego, conociéndolos, pues nada bueno, ¿no? Bien, esto retrasa, pero no nos debe hacer decaer el ánimo. Nosotros seguimos pensando que hay muchísimas posibilidades de que el juicio sea nulo. Nos gustaría que se hiciera más pronto, pero bueno, si se celebra a final de año o a principios del otro, pues que no tengáis ninguna duda de que vamos a ir a muerte a por esa nulidad. Y el gobierno debería pensarlo. Hace unos días, aunque no tiene nada que ver, el Supremo falló que el segundo ERE de Baersa había sido nulo, con lo cual tenían que readmitir a 98 trabajadores. Repito, no tiene nada que ver con lo nuestro, pero la nulidad es posible. Se están tumbando muchos EREs. Hace unas semanas también se tumbó un ERE en la televisión de Murcia. Quiero decir con esto que se trata de ningunear. Están tratando de ningunear esa demanda que hay ante la Audiencia Nacional, pero que están jugando con fuego. Es una ruleta rusa, como muchas veces hemos conseguido, y puede que quieran ir a juicio para conseguir una improcedencia y lo que se lleven sea una nulidad con todo lo que eso supone, es decir, un coste económico enorme de unos 200 millones aproximadamente, un coste político porque además tendrían que defender el ERE que hizo el Partido Popular y, bueno, pues probablemente tener que readmitir a los 1.600 trabajadores. Esto sería un grave problema
para ellos, porque si montan una televisión con una plantilla, podrían encontrarse con la plantilla duplicada. Quiero decir, para acabar, que seguimos insistiendo en que el mejor camino, el único camino, es la negociación. Volvemos a recordar la propuesta que el comité de empresa le hizo, una propuesta sensata, una propuesta económica, una propuesta en la que se hacía justicia. Pero bueno, si no la quieren reconocer, no la quieren admitir, no quieren que hablemos de esa propuesta o de cualquiera que nos puedan hacer, pues nada, seguiremos adelante en la Audiencia Nacional y bueno, os pido que sigamos luchando para que podamos conseguir esa nulidad que por fin haga justicia a nuestro problema. Seguim parlant de coincidències casuals. Ja sabeu que fa 2 setmanes el Consell Jurídic Consultiu va emetre un informe, un dictamen sobre la futura llei de Radiotelevisió Valenciana, a petició del Palau de la Generalitat. En el Palau de la Generalitat no desconeixen qui forma i qui compon el Consell Jurídic Consultiu, no és tampoc ignorància. Aquestes coses no passen per casualitat. Hi ha una ingerència també clara, com vam parlar, del poder executiu respecte al poder legislatiu, perquè no és veritat, Mònica Oltra, que estava tot en mans de les Corts? I si és així, per què afegiu el dictamen del Consell Jurídic Consultiu que ha demanat en un fet quasi sense precedents presidència de la Generalitat? Per a què? Per a dilatar més el procés, perquè ara li ho han posat facilíssim al Partit Popular per a que faça una esmena a la totalitat a la llei de Radiotelevisió Valenciana i això encara s'endarrerisca més, beneficia l'actitud dilatòria del govern valencià i perjudica als treballadors. Recordem que el lema de la passada campanya electoral del Partit Socialista del País Valencià era anem a arreglar-ho. I el lema de Compromís era rescatem persones. Estem a 27 de maig de 2016 i el pròxim 10 de juny serà l'últim mes que la gran quantitat dels treballadors de Radiotelevisió Valenciana cobraran la prestació per desocupació. Això és la forma, i això és l'empatia, i això és el sentiment que té el govern valencià respecte als treballadors de Radiotelevisió Valenciana. I això és la forma en la que durant aquest any ens han tractat de portes cap a fora i de portes cap a dins als treballadors de Radiotelevisió Valenciana. Estem farts ja de les paraules i el que volem són fets i volem solucions. Com que el Consell de la Generalitat va fer tard el divendres passat en adjuntar el dictamen, la llei s'havia d'haver tractat en el ple del dia 25 de maig. S'ha endarrerit una vegada més ara per a la pròxima sessió del 8 de juny. I ahir no és fàcil esbrinar que el PP presentarà aquesta esmena a la totalitat i per tant s'endarrerirà tot el procés de la comissió, fins i tot la intervenció nostra en les Corts, és a dir, probablement se n'anirem a després de l'estat. Els responsables jo crec que està clar qui són. Alguna pregunta, companys? Crec que hem parlat clar i ras i que no se poden dir les coses de manera més diàfana. Esta és la situació. El pròxim 10 de juny, divendres, estarem ací. Volem que el govern valencià escolte el nostre crit i volem que el govern valencià ens escolte. A veure si és de veres i som molts més des que cada divendres venim ací per a dir-los que ja se'ns ha acabat la desocupació, que portem 2 anys en el carrer i que ningú, i que esperàvem que un govern d'esquerres solucionara el nostre problema. Moltes gràcies, vos esperem el divendres que ve, el dia 3, però anem preparant-se per al divendres 10 de juny. Gràcies. ¿Alguna pregunta? Bueno, pues anem a cridar una vegada més. Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Vidal dimisión! Vidal dimisión! Vidal dimisión! Volem solucions! Volem solución! Volem solución! Volem solución! Volem solución! Volem solución! Volem solución!